Bon dia, Pau. Bon dia, Helena, què tal? Com anem? Bé, ahir parlàvem de millores en equipaments esportius i avui en altres equipaments municipals, oi? Sí, abans de res, dir que això d'avui és com un punt de partida, és a dir, d'aquí en endavant, no sé si aquesta setmana, la setmana vinent, anirem desgranant aquestes actuacions, no podíem fer-ho totes en un sol dia, i quan acabem de fer, diguem, com tots els capítols, la gent entendrà el per què no podíem fer-ho tot en un sol dia. També avui ens centrarem en conèixer una mica com és tota la gestió i la planificació d'aquest tipus d'inversions o de millores o el que sigui, que moltes vegades, per no dir totes, doncs ho desconeixem perquè no estem en el que seria el dia a dia de l'Ajuntament i coses tan senzilles com canviar, per exemple, el recipient on es guarda el paper higiènic, per exemple, en un lavabo, costa moltíssim. S'han de fer una sèrie de papers, s'ha de concretar... Sí, els tràmits burocràtics que diem de l'Ajuntament, que són lents. Molt lents, lents i complicats. Aquest seria una mica el resum. Ja dic, avui ens centrem també sobretot en això, en conèixer una mica com ha estat aquesta planificació. Tot neix, evidentment, també de les darreres modificacions de crèdit que s'han anat fent des de l'Ajuntament, també diferents subvencions que van arribant, tant de la Diputació com la Generalitat, també del Consell Comarcal, doncs s'aprofiten, a la que hi ha aquesta bossa de diners, doncs s'executen les millores necessàries, que en són moltes més de les que al final s'acaben fent, això el govern és més que conscient. Bàsicament avui el que coneixerem seran les que fan referència al Centre Cívic de Can Maiol, que falten algunes sales com la de psicomotricitat o la de plàstica per, diguem que, condicionar, falten cortines, també doncs als lavabos els hi falta cert material, també ens ha comentat el regidor d'equipaments, el senyor Guiu Muns, aquí escoltem que l'Ajuntament, la Casa Consistorial, és un dels pitjors edificis que s'hauria de renovar de dalt a baix, no? Sí, bàsicament, sí. Aquest seria una mica el resum, es fa el que es pot a mesura que hi ha aquests recursos i ja pròximament, no sé si demà o els propers dies, parlarem també de la biblioteca, que és també doncs, un equipament molt important i que també requereix miler d'actuacions. Sí. El pas del temps no perdona. No. Clar, sí que l'aire condicionat, els hi calen moltes coses també a la biblioteca. Sí, delimitar millor el que serien les sales. Bé, bàsicament això seria el que explicarem avui a l'informatiu, però escoltem ara el regidor que ens explica una mica això, el que deia, que una mica com és el planning que es fa des del govern. Nosaltres aquí ja teníem molts de pressupostos buscats i molts industrials amb qui havíem parlat i ara una mica hem endreçat què es paga des de cada banda, perquè nosaltres per demanar les subvencions vam haver de, diguéssim, redactar un projecte on s'explicava en una memòria quines actuacions s'havien de dur a terme, seguint les línies que ens demanaven, doncs de sostenibilitat, de millores d'accessibilitat i de modernització dels equipaments. Llavors hi havia diverses línies, ja fossin d'obra, com d'adquisició mobiliari o d'informatització, per exemple, dels equipaments. Llavors, un cop vam poder seure, dir, val, tenim aquesta totalitat de diners, anem a posar a la subvenció allò que vam dir que faríem com a subvenció, vam anar repartint què es fa a cada banda i sobretot tenint en compte els industrials que han de fer vacances també a l'agost, alguns, i ens han avisat que ja han començat vacances, altres no, s'estan esperant i les faran al setembre. Llavors, a partir d'aquí nosaltres comencem a treballar. Clar, i a part dels tràmits afegeix això que aquest mes d'agost hi ha vacances, o sigui que ja a partir de setembre-octubre, no? Sí, mira, de fet, en l'últim programa del Parlem del Poble, que va ser una acció de govern, arribàvem a la conclusió que per un ajuntament l'any no dura 12 mesos, que en són 8 o 9 amb sort. Per tant, clar, si tu vas restant 2-3 mesos de cada any en un mandat, doncs t'has perdut un percentatge important. Doncs sí, això, el fet de que caigui també al mig de l'agost, evidentment la gent ha de fer vacances, faltaria més, no es posa ni en dubte això, però vull dir que és una mica doncs, les circumstàncies que fan que moltes vegades no sapiguem per què està tant, doncs aquest és el motiu. Clar, i si hem d'esperar a rebre subvencions encara més, perquè clar... Sí, perquè s'han d'aprovar, fins que no arriben, i un cop arriben després has de fer tota la gestió tu per poder-lo gastar. Nosaltres ja coneixem una mica també com van els tràmits, Sí, ni molt menys, ple, no? Totalment. Totes aquestes coses. Sí, ens falta moltíssim, però sí, una miqueta més familiaritzats estem. I tant. Doncs, Pau, fins a 2:45. Sí, allò us espero. Fins ara. Que vagi molt bé.